fa, sol... Eren al voltant de les 12 del migdia quan dissabte passat l'Albereda acollia a l'Abordatge, un espectacle infantil a càrrec de la companyia La Banda del Drac. Així començaven els actes per celebrar a Bétera Sant Antoni. La idea des del turisme Bétera és rellançar alguns dies algun calendari anual on hi hagi unes dates més o menys fixes que entenguem o que li volem donar difusió. Una d'aquestes dates especials per a Bétera jo crec que sempre ha sigut Sant Antoni. Per desgràcia, en el poble ja fa molts anys que el que eren les fogueres dins del que era la localitat se deixaren de fer, se perdé aquesta tradició i menys mal que els majorals i obreres de diferents anys encara l'han mantès en la tradicional foguera que fa Bétera i en la prova d'escuets posterior. I jo crec que és un dia que tots ens agrada celebrar, que quedem encara molt colles d'amics per a quedar a sopar i després anar a escuets i veure la prova. I la veritat és que tenia moltes ganes de fer algo especial, algo que ocupara tot el dia i que encara rellançara més el que és el dia la festivitat de Sant Antoni. La mascleta manual per banda d'obreres i majorals, fantàstica, i segur que tot el dia va ser molt xulo. I esta nit, concloure en una orquestra de Comàgora i tal, que jo creguem que va estar molt xulo. Va ser molt festiu i la veritat és que tocava. De Sant Antoni a Bétera sempre ha sigut una festivitat important i tocava donar-li la rellevància que té. Mentre es preparaven les 11 calderes d'arròs amb fesols i naps, el nostre arròs xunt. Són 2.200 tíquets, 2.200 racions d'arròs xunt. Així en l'Albereda dinarem al voltant de 1.000 persones i portem l'idea de fer un concurs gastronòmic d'arròs xunt. Bétera jo crec que n'hi ha dos arrossos tradicionals d'hivern, purament d'hivern, com és l'arròs en bledes i l'arròs xunt, que es fa a les cases, però realment s'ha deixat el que és calderes. Jo, per exemple, ja no ho he conegut, el que és calderes al poble, encara que sí que m'imagino que fa moltíssims anys es farien. Encara a l'Horta o Sant Mantès, a Bétera es pedrien fa moltíssims anys i a les cases continua sent un arròs molt tradicional. Ma abuela, per exemple, el feia i encara hi ha molta gent que el fa. Hi ha un poema de Teodor Llorente. Teodor Llorente era una de les persones que venien a la Caseta Blanca tots els caps de setmana. Pensem que a finals del segle XIX, en la Renaixença Valenciana, la Caseta Blanca, el mas d'Aguirre Matiol, que va ser un dels primers en exportar taronja i un dels grans empresaris de finals del segle XIX, primers del segle XX. En la seva Caseta Blanca, així en Bétera, les jornades de poesia eren totes al voltant de la gastronomia. Venien a la Caseta Blanca a Bétera i parlaven del gran arròs i del gran vi que es bevia al poble. I jo estic convençut que aquest poema li eixiria del cor estant a Bétera. Per l'horta tocant migdia, plens d'infantil alegria, ditxosos i satisfets, tornaven a l'alqueria dos pobres fematerets. L'un i l'altre, a l'escoltar les 12 cançó de queixa els qui hidraven a la llar, tingueren una mateixa idea, la del dinar. Lo més menut que li guanya l'altre que l'acompanya, en vigor li digué així: «Si fores el rei d'Espanya, què dinaries tu avui?» Alçant lo front ple de raps i soltant la llengua prompta, li contestà: «Pues no ho saps? Quina pregunta més tonta! Arròs en fesols i naps?» I tu, afegí lo major. Lo menut llançà un sospir i, torcant-se la suor, li replicà: «Què he de dir, si tu has dit ja lo millor?» Este és el vers del qual ens parlava Joano, escrit per Teodor Llorente.